Bona tarda, Guillem. Doncs sí, som a la platea del Teatre de l'Ateneu d'Igualada i, de fet, coneixerem de seguida els premiats d'aquesta 20a edició d'aquests premis i, de fet, els guardons s'entregaran a 8:15 del vespre. Per tant, ja veureu que durant aquesta connexió aniran entrant els assistents a aquesta gala. I saludem, doncs, els premiats. Pau Llacuna, bona tarda. Bona tarda. Què suposa rebre aquest premi de la mà d'Òmnium en aquesta 20a edició? Entrarà una mica de vergonya, perquè, evidentment, a mi m'agrada treballar una mica les bambalines. Sempre he estat molt al món de la producció teatral, al món de la gestió cultural, i els de la gestió moltes vegades no som els protagonistes, sinó que fem que tot rutlli. I, bueno, estic content, molt content, que m'hagin donat aquest premi, perquè, evidentment, fa molts anys estem treballant en cultura i això sempre és bo. Avui tocarà sortir a l'escenari, deixar les bambalines i sortir davant d'aquesta platea. No sé si ja t'has preparat algunes paraules per aquest moment de sortir. Evidentment, sí, m'he preparat una mica de paraules, perquè penso que com a gestor cultural que soc, tinc de venir preparat, tinc de preveure les coses, i per tant sí, he preparat unes paraules d'agraïment, però també unes reflexions sobre el món de la cultura, etc. Un guardó, un premi que arriba després d'aquesta exposició de Festa Major, coincidint amb la Festa Major d'Igualada, que fa poc que ha acabat. No sé si hi ha algun altre projecte en marxa aquí, a la ciutat d'Igualada. Bueno, ara jo tinc amb la ciutat i amb el projecte de les exposicions de modernisme, que s'inauguraran el 4 d'octubre. Calculo de tot aquest any, doncs, que va començar amb el llibre del modernisme, que és obra meva, però també del Josep Bou Ferreres, que el veig ara que està per allà assegut, i després va haver-hi l'exposició del propi Josep, després hi ha hagut unes xerrades, unes visites o rutes modernistes que s'han fet durant la Festa Major, i s'acaba amb aquestes tres exposicions simultànies que es faran el 4 d'octubre, començaran el 4 d'octubre, al museu, a la biblioteca i a l'arxiu. En prenem nota de tota aquesta activitat cultural a la ciutat, per tant, suposo que avui emoció rebre un premi a la ciutat d'Igualada, on hi ha tanta activitat per part teva. Sí, sempre és bo que rebre un premi a la teva pròpia ciutat. No sé si coneixes els altres guardonats. Bueno, sí, una mica, ara els he conegut, si més no. Doncs anirem a saludar-los de seguida. Pau Llacuna, un dels guardonats, i també el Cau Caresmar i Salvat, i qui ens acompanya són l'Eugeni, el Quim i la Maricel. Bona tarda. Bona tarda. Eugeni, què suposa pel Cau rebre aquest reconeixement avui? Doncs sempre és important rebre aquests reconeixements, no?, a la nostra tasca, que és una feina que fem tota la base, que som voluntaris, els CAPs, també com per reivindicar, doncs, que hi dediquem moltes hores i molts esforços, i això, que és un premi que rebem com a entitat, doncs, tot l'equip de CAPs. Ara aquí ens veieu a tres, però som molts més, som bona 40 CAPs, que dissabte rere dissabte, doncs, oferim activitats pels més de 170 infants que té el nostre agrupament, i estem molt, molt, molt contents i molt agraïts, tot i que és un reconeixement que no s'ha d'acabar aquí, perquè sempre reivindiquem que necessitem molt de suport institucional i de les administracions públiques, que de vegades costa d'arribar, i bé, aquests premis com aquests són maneres de visibilitzar-nos una mica més. Quim, esteu a punt de començar el curs, començareu l'activitat a l'octubre, una bona manera de començar rebent un premi. Sí, bueno, és super... Començar amb molt bon peu el curs, demà ja engeguem motors, comencem a fer els equips de CAPs, després farem la sortida de passos, que ja és quan marxem un cap de setmana amb tot l'agrupament, tots els CAPs, i amb moltes ganes de començar el curs, la veritat. Sou un dels caus més grans de la Catalunya Central. Maricel, explica'ns una mica què suposa formar part d'aquest cau. Home, doncs realment és super enriquidor formar part, és a dir, tu veus els infants cada cap de setmana com venen, s'ho passen bé, gaudeixen, els CAPs també, que ho fem de forma voluntària i dediquem molta part del nostre dia a dia, i realment és molt maco veure com el moviment Escolta en Si està extens a tota Catalunya, mou moltíssima gent i, no sé, vull dir, és molt maco que veure que tanta gent està unida per una mateixa cosa, una tasca totalment altruista i amb ganes d'educar en el lleure i una mica això. A pocs dies de començar el curs, hi ha nervis per engegar ja motors i tornar-se a retrobar tots els CAPs i també amb els infants?
Sí, sempre a l'inici de curs són moments molt especials, amb molta feina darrere també, i són moments que s'han d'afrontar doncs, amb la màxima energia, i avui hem intentat doncs, reunir-nos uns quants caps abans, hem fet una mica de cafè, tertúlia, i després segurament ens quedem també per fer una miqueta de cohesió. I sí, sí, creiem que és una manera molt especial de començar el curs i ho afrontem amb moltes ganes. Doncs només ens queda donar-vos l'enhorabona tant als membres del CAU com també al Pau Llacuna, que gaudiu molt d'aquesta ballada que està a punt de començar. Guillem, a 7:45 s'entregaran aquests premis aquí a l'Ateneu d'Igualada i nosaltres hem pogut parlar amb els seus guardonats. Exacte, en primícia ja hem pogut saber una mica com valoren tot plegat. Gràcies, Laia, bon cap de setmana. Ens retrobem dilluns i...